El Consell, preocupat per la situació en la que estem, està estudiant l'encaix legal i procedimental per a l'aplicació de limitació de moviments nocturns en l'àmbit de la Comunitat Valenciana, val? I mesures addicionals per a frenar l'expansió de la pandèmia. Independentment de que tinguem una incidència menor que altres comunitats autònomes, nosaltres entenem que hem d'avançar-nos per a que la situació no empitjori. Estem preocupats perquè el virus avança. I entenem que és molt important la conscienciació ciutadana respecte a aquest fet. I recordem que quan el virus entra en contagi comunitari, després hem d'anar a mesures molt dràstiques. I el que volem és anar per davant del virus, no a remolque del virus. I encara que la nostra incidència no siga tan greu com en altres territoris, pensem que les mesures s'han de prendre per davant del virus, perquè ja sabem la velocitat i la progressió geomètrica del contagi quan s'entra en contagi comunitari. Dels 49 focos d'ahir, 43 són d'origen social. 1.060 contagis nous en el dia d'ahir. Les coses no van bé. I estem, a més, preocupats perquè, òbviament, això implica major número de persones ingressades en els hospitals, major número de persones ingressades en les UCIs i un fenomen que ens està preocupant també ara és que cada volta l'edat de les persones que ingressen o estan a la UCI és més jove. Per tant, és molt important que tota la ciutadania assumisca que això és una malaltia que ens pot afectar a tots i molt greument. I estem parlant de perfils de persones joves, sanes, sense patologies prèvies, amb vides saludables, esportistes, que és el perfil que està augmentant ara mateixa en l'impacte de gravetat de la malaltia. Qualsevol persona podem ser víctima del virus. I això exigeix una responsabilitat personal en un moment d'extraordinària gravetat i exigeix la consciència de que vivim uns temps en els que hem de restringir el nostre oci, les ganes de juntar-nos amb la gent, amics, familiars, etc. I guardar escrupolosament les mesures de distància social, ús de mascareta i higiene de mans. Per tant, fan falta aquestes mesures que tenen com a objectiu primordial, òbviament, frenar l'expansió del virus, però també generar una consciència social de que encara que no el vegem, de que siga invisible, està ahí. I és una amenaça gravíssima. I no és només una qüestió que afecti a la gent major, eh? Com dic, cada volta els perfils de les persones als que impacta amb extraordinària gravetat el virus és més jove. I el govern valencià què està plantejant? Bueno, nosaltres anem fent camí, val? I estem estudiant els informes tècnics, jurídics, per a poder prendre les mesures que creiem que fan falta per a protegir la salut i la seguretat de les persones.